Som com som, i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som. Ei, companys! Sóc en Goku! Què? Sabeu el que heu de fer el 5, el 6, el 7 o el 8 de novembre? Doncs felicitar el Marc Zani, que és el seu compleanys! Bé, sí, el 8 de novembre és el meu compleanys, però, a part d'això, no sé si ho han fet expressament, els de Selecta, però a part d'això, el 5, 6, 7 i 8 de novembre heu d'anar al cine. Si més no, un dels dies. Jo, com a fan, intentaria anar als 4. Que això són els autèntics fans de Bola de Drac. Però si no, amb un dia que aneu, jo ja estaré content. Si aneu al 8, potser em veieu i tot, perquè com a regal de compleanys suposo que em donaran entrades o aniré amb la meva família a veure la pel·lícula. Doncs això, 5, 6, 7, 8 de novembre. Res, que això està al caure. Bola de Drac, la resurrecció d'en Freezer. Heu d'anar a veure-la perquè és una passada. I a més, en cinema, que després, si no la veieu, direu: ostres, no m'he recordat, i ara què? Hauré de veure-la per televisió, hauré d'esperar a veure-la perquè ja no la fan pel cinema. Per tant, apunteu a l'agenda, 5, 6, 7, 8 de novembre, la resurrecció d'en Freezer, Bola de Drac, la pel·lícula. Un dia anireu, no? Ara, qui vagi als 4 m'ho heu de dir, Apa, un fort Kamehameha. Ei, companys, ja ho sabeu, el dia 5, 6, 7, 8 i 9 de novembre de 2015 s'estrena la resurrecció d'en Freezer. Xitxarelos, ja ho sabeu, si no aneu al cine, vindran Vegeta i us aplanarà les costures. És broma, però per si a cas, val més que ho tingueu present, d'acord? Au, adeu, ens veiem al cinema. Doncs res, us animo a tots els fans de Bola de Drac, de Bola de Drac Z, Bola de Drac ZK i Bola de Drac GT a veure la segona pel·lícula als cinemes de Catalunya, de Bola de Drac Z, la resurrecció d'en Freezer, els dies 5, 6, 7 i 8 de novembre. Bueno, nois i noies, us esperem als cines el 5, 6, 7 i 8 de novembre per poder veure la pel·lícula, la nova pel·lícula de Bola de Drac, on en Freezer està camat.